passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Saps el que és Patreon? Una pàgina on pots ajudar-nos a millorar. I a canvi tens accés a contingut únic que només publiquem ahir. A rebre regals i entrar en sortejos. I tindre l'oportunitat de conèixer-nos i sopar junts. A part de tot lo anterior. Enllaç en la descripció. Què passa, gent del submón? Bon any 2021! Benvinguts de nou al nostre noticiari, sempre en valencià i en normes del Puig. En el que analitzem les notícies més interessants, desconegudes i particulars del Regne de València. Ja tenim les primeres notícies de l'any i, com és costum, m'emprenem en societat. El passat desembre de 2020, la ciutat de Llíria se convertí en la burla de tota Espanya per organitzar en més de 7.000 euros un concert per a gossos. L'acte ideal per al grup de música alternativa, el Seble d'Arts, volia estar destinat tant a mascotes com als seus amos, en la particularitat de que tindria sons que només els animals podrien sentir. Els veïns de Llíria no tardaren en protestar considerant-ho un gast innecessari, havent famílies en situació precària en el municipi. A part, innumerables burles i queixes ompliren les redes socials per considerar-lo absurd. Finalment, el concert fort cancel·lat per falta d'assistència ha negat l'Ajuntament que no seria possible mantenir les medides sanitàries. 2020 també nos ha deixat una sèrie de protestes i reclamacions, campanyes contra Giuseppe Grecci per la seva nefasta gestió de la MT i la promoció del català, contra Caixa Popular pel llançament de la seva targeta Compromís pel Valencià, per la qual se li donaran subvencions a Escola Valenciana, una de les majors entitats promotores del català en València, o la campanya contra Vicent Marsà per expulsar de forma il·legal a l'Horrat Penat de les ajudes públiques a entitats promotores del valencià, per no gastar una normativa catalana. També el Dia dels Innocents nos deixa molta sàtira social, com les notícies falses burlant-se de la pèssima gestió de l'Ajuntament de València, o a Baby Yoda representant a Jordi Pujol desitjant Bon Nadal. 2020, un any de folls. Ara ve una secció que no és cap follia, la nostra secció estrella, Notícies Culturals. Fernando Sánchez Dragó insulta als valencians i els nomena com una colònia de Catalunya. El passat mes de novembre, l'escritor i periodista afirmava en el debat La Ley Celaá a debate ¿Está el español realmente en peligro? Del canal de YouTube Frontera Abierta que el valencià i el català són la mateixa llengua i que li dona molta llàstima que per als valencians això signifique un acte de colonialisme i totalitarisme, demostrant el seu nul coneixement sobre la llengua valenciana, ja que no existeix cap document ni estudi que evidencia una colonització catalana de València i el seu nul coneixement de la situació social que patim els valencians, con les pretensions annexionistes del nacionalisme català. Lo que sí respecta i defèn el valencià és la Fira del Llibre de Nadal de la RAC, celebrar este mes de gener de 2021 en la seua seu, que per la situació d'alerta sanitària que actualment se viu, ha cancel·lat totes les presentacions de nous llibres en llengua valenciana. Esperem que hàgiu adquirit molts llibres. El pas de 2020 a 2021 també mos ha deixat moltes notícies polítiques, i no precisament bones, totes relacionades en el catalanisme. La presidenta de Radio Televisió Espanyola, Rosa María Mateo, ordena que a partir d'ara se gasten els tèrmens País Valencià o Comunitat Autonomia de València per nomenar el territori valencià en els informatius, recalcant que per a Radio Televisió Espanyola el rigor del llenguatge és fundamental, un autèntic acte de politització i un gest de despreci per als valencians, ignorant completament el nom legal del territori, Comunitat Valenciana i l'històric del Regne de València. Esta decisió fou donada després de les queixes del senador de Compromís, Carles Mulet, a la cadena per gastar el terme Levante. Rosa María Mateo afirma en el seu comunicat que són la forma correcta de referir-se a València, quan cap dels dos ni és oficial ni està reconegut en l'Estatut d'Autonomia o directament és un nom inventat com Autonomia de València. Avui en dia, País Valencià se gasta per a la dominació de València dins de l'àmbit dels ficticis països catalans. Una autèntica vergonya per a la cadena nacional espanyola, per la qual els valencians ja s'han manifestat. El grup d'acció valencianista GAP ha mandat un comunicat a Radio Televisió Espanyola demanant la seva rectificació i que serà el terme que històric i culturalment ha identificat els valencians, Regne de València. Acció Cultural del País Valencià presenta, junt amb l'expresident de la Generalitat de Catalunya i líder independentista català Quim Torra, la reedició del Mapa dels Països Catalans de Joan Ballester de 1962 o Mapa Ballester. Les redes socials s'han encès en flama davant d'esta notícia, ja que el cost de la reedició ha sigut financiat a través de diners públics valencians, donats per mig de subvencions
a Acció Cultural del País Valencià i a altres entitats col·laboradores, siguent esta l'entitat millor subvencionada de tota València. El fet de que se presente junt en un dels majors líders del procés també ha encès la crítica per fomentar l'imposició del catalanisme baix la tutela dels polítics catalans. I apleguem a la notícia més destacada del moment. Compromís demana al Senat financiació per a l'Acadèmia de la Llengua Asturiana mentre s'ataca i discrimina la llengua valenciana. El partit polític ha protagonitzat actes similars com la defensa de l'extremeny en 2018, dona suport a les llengües minoritàries espanyoles, algunes sense pena reconeixement històric parlant ni literatura culta, mentre desprestigia i ataca a la singularitat històrica i social de València. La llengua romans més antiga d'Europa, la primera en un segle d'or i en un sense fi de reconeixement literari, que la convertís en una de les principals llengües d'Espanya i que avui en dia viu atacat pel català. Compromís fou l'únic partit que el passat febrer de 2020 recolzà l'iniciativa del grup Acció Cultural del País Valencià en el Congrés dels Diputats per a eliminar per llei el valencià i substituir-lo pel català, de lo qual parlarem en un anterior noticiari que podeu veure clicant ahí dalt. Una total incoherència i un complet cinisme respecte a les llengües. Tant l'asturià com l'extremeny mereixen el seu reconeixement. I, d'igual manera, des d'este noticiari demanem respecte a la llengua valenciana. I fins ací el noticiari d'avui. Doneu-li m'agrada, Subscriviu-vos, activeu la campaneta de les notificacions, compartiu el vídeo amb tot el món que vulgui conèixer les notícies més rellevants sobre València, comenteu quina notícia vos ha impactat més en el hashtag llengua valenciana, i recordeu que ací baix teniu els enllaços als demés canals que tenim i al nostre Patreon, on podeu ajudar al canal i tindre accés a contingut únic. Nos vemos en pròximes notícies, Però sobretot, No te baixes del submón.